El Ton i la Guida són els protagonistes d'un conte que va donar nom a una escola capdavantera nascuda l'any 1962 en un barracó a la Via Favència. Molta gent Ton i Guida no li diu res. Si dius és el conte Hansel i Gretel, ja comencen, no?, la caseta de xocolata, llavors ja entenen més de què va. Es diu un nen, una nena, per tant, ja els dos nens en plan d'igualtat. No hi havia fades padrines ni gent que... Els nens es van espavilar per vèncer la bruixa. La bruixa, evidentment, eren tots els condicionants polítics, socials i econòmics que hi havia. L'esforç pedagògic d'un grup de persones liderades per Maria Antònia Canals va renovar el model d'escola clàssica, un esperit engrescador i innovador capdavanter als anys 60 i 70, que va marcar els nens de Verdum i les Roquetes, uns barris mancats en aquella època de tot tipus de serveis. La Maria Antònia era un model a seguir, això clar, ho teníem claríssim, que la respectàvem molt, que alhora també disfrutàvem molt fent jocs. Ton i Guida va ser un model d'escola molt diferent al model típic de les escoles franquistes i va reprendre els plantejaments del model Montessori. Jo recordo que jo sabia comptar les taules d'una manera totalment diferent que els meus veïns. Em deia, saps les taules? I jo deia, sí, bueno, doncs digue-les. I jo no les sabia ordenades. Les altres les cantaven. Jo les sabia desordenades. Moltíssimes sortides, en un context difícil, econòmic, però sortides per conèixer Barcelona, per conèixer Catalunya, com un treball de geografia i d'història, però molt més vivencial. Català, que no es podia fer oficialment, però que vehicularment se'n feia molt. Música, es feia treballs manuals, plàstica, que en diríem ara, que això no es feia en aquell moment. No era una escola d'anar a ensenyar, sinó que era d'educar. Això no s'esborrarà mai. El Ton i Guida és ara un centre d'entitats que encara conserva el nom de l'antiga escola. L'esperit del centre encara perviu amb mestres i exalumnes.